els tornejants és un ball de caràcter cavalleresc que es ballava a molts pobles de la Ribera, a l'Alcúdia, el 1948, i després al 84 es recupera en aquests anys, però després ha sigut el 2007 quan, ja recuperat definitivament, crearen nous balls, crearen nous tratges i ja té una permanència més estable. Això fa que l'entrada de la Mare de Déu siga més enriquidora, hi hagi més balls i estiga més consolidat. El ball, el so del timbal, té un caràcter marcial, com podria ser dels cavallers, també de repte d'un a l'altre. El nom podria vindre també d'ahir del torneig dels cavallers o de la vara, que és tornejada. Aquesta vara té una flexibilitat, la qual és idònia per a aquest torneig, també per enlairar-la i tindre estabilitat. Moltes voltes també la fem vibrar en aquest repte que tenen, diguem així, els cavallers. Si t'agraden les tradicions del teu poble, sentir-te enmig de la festa i sentir bategar el teu cor al ritme del timbal, et convidem a formar part de la família dels tornejants.